Hola, petit explorador. Hola, petita exploradora. Benvinguts a Minimón, el lloc on les històries comencen suaument i creixen dins teu. Poseu-vos còmodes, respireu a poc i obrim junts la porta del conte d'avui. Avui us portem un conte molt conegut, un conte de miralls màgics, de boscos profuns i de 7 nans que viuen en una caseta. És la història d'una nena amb la pell blanca com la neu. I així comença el nostre conte. Fa molt i molt de temps hi havia una reina que seia a prop de la finestra, tot cosint. A fora nevava. Els flocs baixaven lents, lents, com pètals de cotó. La reina mirava la neu i somiava. Tant de bo tingués una filla amb la pell blanca com aquesta neu, amb els llavis vermells com una cirera i amb els cabells negres com la nit. I al cap d'un temps va néixer una nena, blanca com la neu, vermella com les cireres, negra com la nit. La van anomenar Blancaneus. Els anys van passar. La mare de Blancaneus va marxar al cel de les estrelles i el pare, el rei, es va casar de nou. La nova reina era molt bonica, però també era molt vanitosa. A la seva cambra hi tenia un mirall màgic, un mirall que parlava. Cada matí la reina li preguntava: «Mirall, mirallet, qui és la més bonica del reialme?» I el mirall responia sempre el mateix: «Tu, reina, ets la més bonica de totes». I la reina somreia. Però un matí el mirall va dir una cosa diferent. «Reina, tu ets molt bonica, però Blancaneus ho és encara més». A la reina se li va glaçar el cor. La reina va cridar al caçador del palau: «Porta Blancaneus al bosc i no la deixis tornar». El caçador va obeir, però quan van arribar al bosc va mirar la nena i no va poder. «Fuig, Blancaneus», li va dir, «fuig ben lluny i no tornis mai al palau». Blancaneus va entrar al bosc tota sola. Els arbres eren alts, les branques fosques, els ocells cantaven molt baixet. Va caminar, va caminar, va caminar molt, fins que, entre els arbres, va veure una llumeta. La llumeta sortia d'una caseta petita, amb la teulada vermella i les finestres rodones. Blancaneus va picar suaument. Toc, toc, toc. Ningú va respondre. Va empènyer la porta i va entrar. A dins hi havia una tauleta amb 7 platets, 7 gotets, 7 cadires i 7 lliteres ben fetes. Blancaneus va menjar una mica de cada platet, va beure un glopet de cada gotet i es va estirar en una llitera i es va adormir. Al capvespre van tornar els amos de la caseta, 7 nans que treballaven en una mina i que cantaven mentre caminaven: «Hoi-ho, hoi-ho». Quan van veure Blancaneus dormint, van parlar molt baixet. «Que bonica!», van dir. «Deixem-la descansar». L'endemà, Blancaneus els va explicar la seva història i els 7 nans li van dir: «Queda't amb nosaltres. Aquí, al bosc, estaràs segura». Al palau, la reina va tornar a preguntar: «Mirall, mirallet, qui és la més bonica del reialme?» I el mirall va respondre: «Blancaneus, reina. Blancaneus, que viu al bosc amb els 7 nans». La reina
va baixar a la seva cambra secreta. Va agafar una poma vermella i brillant, la poma més bonica del món, i la va mullar amb una gota de poció. Una gota, i només una gota. Després es va posar una capa vella, es va embolicar el cap amb un mocador i es va mirar al mirall. Semblava una velleta. Ningú diria que era la reina. Va arribar a la caseta just quan els nans eren a la mina. Toc, toc, toc. Blancaneus va obrir una mica la porta. Una poma, nena! Una poma vermella, dolça, preciosa. No puc agafar res dels forasters, va dir Blancaneus. Només una queixalada. Mira, jo em menjo un tros i tu l'altre. La velleta va partir la poma en dos. Blancaneus va agafar la meitat vermella i va fer una queixalada. Crac! I Blancaneus va caure a terra, com si dormís. Quan els nans van tornar i la van trobar a terra, van plorar molt. La van cridar, la van abraçar, però Blancaneus no es movia. Semblava dormida, tan bonica com sempre. Els nans li van fer un taüt de vidre, clar com l'aigua, per poder-la mirar sempre. El van posar al clar del bosc, entre flors blanques. Un nan la vetllava de dia, un altre la vetllava de nit. Van passar els dies, van passar les estacions, i Blancaneus continuava dormint. Un matí, un príncep que cavalcava pel bosc va veure el taüt entre les flors. Va baixar del cavall i es va quedar mirant Blancaneus. «Qui és?», va preguntar als nans. «Sembla una princesa endormiscada». «Ho és», van dir els nans. El príncep es va inclinar sobre el taüt i li va fer un petó suau al front. I llavors Blancaneus va obrir els ulls. El trosset de poma li va caure dels llavis i va respirar fondo. «On sóc?», va preguntar. «Al bosc», va respondre el príncep. «Amb els teus amics els nans i, si vols, amb mi». Blancaneus va somriure. Els 7 nans van saltar d'alegria. «Hi-ho! Hi-ho!» Al palau, la reina es va tornar a mirar al mirall. «Mirall, mirallet, qui és la més bonica del reialme?» I el mirall va respondre: «Blancaneus, reina, Blancaneus, que avui s'ha despertat». La reina va mirar al mirall i el mirall li va retornar una cara trista, cansada d'enveja. La reina va tancar la cortina i va marxar del palau. Va marxar ben lluny, cap a un país on ningú la coneixia i no va tornar mai més. Blancaneus es va quedar al bosc amb els 7 nans i amb el príncep. I de tant en tant encara se la podia veure al clar del bosc, somrient entre les flors blanques. I aquest era el conte de la Blancaneu i els 7 nans. Un conte antic que avui ha arribat fins a vosaltres. I així acaba la història d'avui. A Minimón, les històries sempre troben el seu camí i potser una miqueta del seu camí també entra dins teu. Tanqueu els ullets si teniu son i si no, la imaginació pot continuar caminant. Fins al proper conte.